Amb la música. Sí, tenim el gust de presentar-vos el Ball de la Pedrera perquè justament, a més, avui tenim la sort de tenir els 4 coreògrafs que estan repartits a diferents colles que el van composar. La música va ser composada pel Joan Amargós, però la coreografia va ser feta per Mauri Àrias, per Nico Alonso, per Miquel Burgès i per l'Abel Planas. Felicitats. Un fort aplaudiment. I ara? I ara, en uns escassos moments, els músics ens interpretaran el ball dels gegants de la Pedrera. Un fort aplaudiment, sisplau. Van ser creats, com he dit abans, a Cardona pel Toni Mujal i bueno, tenim també la sort de poder gaudir després del ball dels gegants de Cardona. Ara donem pas als gegants de Montblanc.